Pau, avui també volem parlar d'aplicacions mòbils que ens ajuden a controlar les nostres despeses. Quines eines utilitzeu per controlar allò que gasteu? Feu servir qualque app d'aquestes modernes per tenir cura de les vostres despeses? Són segures? Això ens heu contat, escolteu. No, la verdad que no. El gasto lo controlo en el banco, pago las facturas y nada más. Porque el móvil, tengo un móvil muy bueno, pero no lo sé y aparte es que por el móvil no, me gusta más ir en persona. Pot tenir qualsevol moment sense haver d'estar a teva i ho tens fent per pagar i tot això. I li inspira confiança i seguretat? Sí. De moment no ha passat res. No lo uso porque no tengo curiosidad, porque yo más o menos sé lo que gasto y lo que debo gastar. Conec el del banc que tinc, un parell. Amb els bancs que treballo sí que tenen unes bones eines per treballar, però bueno, són genèriques i no s'amolden realment a el que jo necessito, per això m'ho faig jo mateix. Puedes tener una más si tienes un poco de problemas a la hora de a final de mes llegar y tal, pues sí que puedo entender que haya gente que lo necesite, pero no es mi caso, por ejemplo. Con la que tengo de mi banco ya me va bien. No, tengo la aplicación del banco que utilizo y ya está, pero así de control de gasto y eso, aplicaciones adicionales, no ninguna. No hi ha seguretat en el mòbil perquè te'l pot agafar la teva nina i poses la pàgina i acceptar i pot fer hasta compres. I això és molt perillós. Pau, algun comentari sobre el que ens ha explicat la gent? Bueno, la gent normalment, la seva intuïció sol ser acertada. Evidentment, hi ha riscos. Utilitzant el mòbil tenim molta més capacitat d'utilitzar les nostres finances personals i això significa més riscos. Moltes de vegades no és necessari utilitzar una eina de finances personals online per gestionar les nostres finances, però sí que és cert que és molt útil. És molt útil, però clar, hem d'ajuntar diverses coses. Hem d'ajuntar voler, poder i saber. Ara parlam de tot això. Primera pregunta, en Pau Montserrat utilitza algunes d'aquestes apps o seria fer-se la competència ell mateix com a economista? No, al revés, és una eina. Jo fins ara, fins fa poc temps, utilitzava la del meu banc, perquè aquestes apps van sorgir perquè nosaltres utilitzàvem molt de bancs. Era l'època en què qualsevol tenia 3 o 4 comptes a diferents bancs, encara que no tingués un duro, però teníem moltes comptes, i ho centralitzàvem en una app. El problema és que ara, com que cada vegada hi ha menys entitats financeres, cada vegada la gent, i a més ens cobren comissions per tenir una compte, la gent cada vegada centralitza més les seves comptes. I per tant, les apps d'un banc, moltes de vegades mos basta si és bona, perquè només tenim un banc. I quina seria la informació o la eina extra o la funció que ens aporten aquestes apps? Perquè, clar, tu parles de la eina electrònica del banc, qui més qui manco ja té banc online, però, clar, ho fa o per fer transferències o per mirar, com en el meu cas, si t'ingressen la nòmina i saber que pots pagar rebuts que t'arriben. Quina seria l'aportació extra d'aquestes aplicacions? Que també la banca online, una cosa és la banca online, que la majoria de gent ja s'està acostumant a utilitzar-la per força o per gust, però després aquestes pròpies aplicacions, algunes o moltes de bancs també tenen la seva aplicació de finances personals que te diu, bàsicament te diuen què és el que estàs gastant durant un mes, què és el que estàs ingressant, quines assegurances estan a punt de vèncer-te o no vèncer-te, quan, diguéssim, les aplicacions externes que són més independents, però no són independents del tot. Quan les aplicacions externes siguin bones, ens diran el banc t'ha cobrat una comissió per descobert abusiva, t'envia una reclamació automàtica en el seu servei de reclamacions. Té moltes utilitats, però el que he dit de saber, poder i voler... Perquè dius de saber és necessari tenir una cultura financera per entendre la informació que mos transmet aquesta aplicació. Perquè, clar, mi pot dir, t'has gastat amb actius 300 euros, però, clar, primer hauria de saber que són actius. Clar, són senzilles. Per saber el que mos hem gastat i el que hem ingressat no fa falta molta d'educació financera, però necessitem educació financera primer per voler utilitzar un pressupost. Al final això és una forma de pressupostar els nostres ingressos i les nostres despeses i per entendre i utilitzar i explotar al màxim la seva potencialitat. I hem de voler, perquè molta de gent té molta cultura financera, però simplement no se vol sometre a una aplicació per estalviar o per deixar de gastar. I parlam d'aquestes aplicacions. Conèixer en el cèntim les nostres microdespeses? És a dir, que a mi aquesta app me digui t'has gastat 35 euros
comprant beguda i 50 comprant revistes, això no fa que a un moment determinat incideixin en el nostre consum? Que m'imagino que deu ser la utilitat darrere d'aquesta aplicació. Però això també, des d'un punt de vista, no sé si macroeconòmic, fa que si tu ets una persona una mica derrotxadora, tot i el barbarisme, te frenis i l'economia se'n ressenti. A veure, el que no hem de permetre és que les aplicacions mos facin més infeliços. És a dir, l'objectiu que... Aquesta és la gran frase que m'apunta ara mateix, Pau. L'objectiu que crec que qualsevol persona ha de tenir és estar bé i que els altres estiguin bé. I això no mos ho dona una aplicació de finances perquè hi ha gent que se pot tornar desgraciada. Si nosaltres estem contínuament mirant el que gastam i intentam estalviar tot el dia, això no és una bona decisió financera, perquè la despesa també és inversió en felicitat i també hem de ser feliços. Per tant, alerta, això és una eina que ens permet, ho hem de veure no com una tàctica, no com cada dia he d'estalviar i no he d'anar a prendre un cafè i no he de... No, ho hem de veure com una estratègia. A llarg plaç, a on vull arribar? Vull tenir una certa capacitat d'estalvi? Doncs aquesta capacitat d'estalvi a llarg plaç me la dona utilitzar eines, però hem de disfrutar també. I els riscos d'aquestes eines, perquè d'entrada, valen dos bé aquestes eines? Mira, quan una cosa és gratuïta, els serveis són nostres, no? Això ho hem de tenir clar. És a dir, aquestes eines normalment no valen res i, per tant... Normalment no valen res. Però què passa? Per què guanyen dos bé aquestes eines de finances personals? Xerrem ara de les externes, no les del banc. Doncs guanyen dos bé perquè ens posen publicitat, guanyen dos bé perquè ens fan recomanacions que moltes de vegades són tendencioses, per tant podem estar utilitzant una aplicació de finances personals que en lloc de fer-nos estalviar ens faci invertir de forma errònia, perquè ens poden recomanar ara te vens la teva assegurança mèdica, canvien aquesta que és més barata. Bueno, és més barata però té moltes menys, és una pòlissa pitjor, per tant, alerta en les recomanacions. Per desgràcia, l'única aplicació de finances personals que seria, diguéssim, superútil seria una aplicació de finances personals que no depengués de ningú, que no hi hagués cap empresa darrere, però sempre hi ha empreses darrere. És a dir, per la qual haguéssim de pagar. No, i encara que haguéssim de pagar... I encara que haguéssim de pagar perquè igualment els guanys vendrien d'altres costats. Correcte. Per tant, és una eina, però no és una eina perfecta i per tant no hem de confiar cegament en aquestes eines, però sí que ens hem d'acostumar a emprar-les. La idea és acostumar-te a emprar-les per saber estalviar i sobretot invertir, perquè aquestes eines ens ensenyen a estalviar, però estalviar per res no té sentit. Si nosaltres estalviem i aquest dos bé els tenim, ficar-se dins el banc perquè no ens rentin res i la inflació ens llevi aquesta capacitat d'estalvi, això no serveix de res. Hem de després aprendre a invertir aquest dos bé perquè els dos bé fain dos bé, que és un poc la idea. És a dir, trobarem brokers cibernètics, és a dir, una aplicació d'aquestes que estigui vigilant tot el món i que te digui, Pau, ara mateix és una bona inversió invertir pel temps o per lo que sigui a Malaysia Airlines. I tu que tens un rocó gros decideixes invertir allà. Això arribarà? Això ja és. Ja hi ha. Els robo-advisors, que són agències de valors que estan donades d'alta a la CNMV, sempre que... No, però dic via app, que tu la puguis tenir a teva... Via app. Ja podríem perfectament, ens gestionen de forma automàtica els estalvis. Nosaltres podríem tenir perfectament en una aplicació de finances que vull estalviar 50 euros en el mes i que aquests 50 euros en el mes els vull automàticament, per una transferència automàtica, enviar-los a un robo-advisors, siguis que siguin, hi ha 4 o 5 a Espanya legals, i que aquest robo-advisors inverteix en ETFs, en fons d'inversió cotitzats. Això està a l'abast, sense costs addicionals de qualsevol de nosaltres. L'únic que falta és aquesta cultura financera per saber quina app utilitzar i com utilitzar-la. La nostra contribució setmanal en aquesta cultura financera que arribarem a tenir i contribueix en Pau Montserrat cada dijous. Ell és la nostra app. Ell és la nostra app. La quantitat de coses que descobrim en tu. Gràcies, Pau, per haver tornat la setmana que ve més. El que fem ara és tornar a